Soc Carmen Signes, artista plàstica, i l'exposició té el títol d'Empremta. L'exposició és un recorregut per la meva obra pictòrica, on mostre obres de diferents etapes de la meva trajectòria que representen un poc els espais del meu entorn, els capvespres, la mar, el Mediterrani, els grafismes, i és simplement això, mostrar un poc la empremta, el pas del temps que se reflexa en cada època de la meva trajectòria artística. Comencé a pintar en els anys 90. Comencé en el paisatge, m'encantava eixir a pintar paisatge. D'ahir me vaig enganxar i la meva passió per l'art ha sigut sempre molt, molt intensa. Més tard vaig fer Belles Arts i des d'aleshores pues, estic sempre dedicada a això, que és la meva passió, i m'apassiona pintar i m'apassiona l'art. Veuràs que l'exposició parla molt d'empremta, de memòria reciclada. Quan estem parlant de memòria reciclada, ens referim a que hi ha moltes obres d'una primera època meua que les he transformat en altres obres. Com per exemple, veuràs ahir unes que n'hi ha de papers, aquestes escultures, el llibre objecte. M'agrada molt treballar el paper, papers artesanals, papers que me confeccione jo mateix. El reciclatge és algo molt, molt, com te diria, molt arraigat a la meva obra, perquè jo no estic reciclant un paper qualsevol, estic reciclant obra meva, paisatges que se converteixen en escultures, dibuixos que se converteixen en un llibre sense paraules, simplement un llibre de textures i de coses que abans reflejaven en aquest paper. És una exposició que pense que és no avorrit, no? No és monotema, no és una exposició que vegués, és molt, molt rica en tècniques, en materials, molt variada, molt diversa, i espero que la gent que vinga pues, la gaudisca com Sales i jo l'han gaudit preparant-la. Soc Sales Prats, he tingut la sort en alguna altra ocasió ja de treballar a l'Ajuntament de Sueca muntant exposicions. Esta és la tercera. Carmen me va cridar una nit i me va motivar per a comissariar-li la seva expo, perquè la seva obra afortunadament la conec i la disfrute molt, i se nota quan montes algo que realment t'enamora, no? Aleshores, jo voldria remarcar que aquesta exposició, una de les coses que té d'interès és la coherència,
la coherència capficada cap a l'abstracció. Carmen ha portat en aquesta exposició, se veu molt clar, una evolució d'investigació, de treball, de gaudir, perquè Carmen és una de les persones que conec que més gaudeix el seu treball i se nota. Després, la varietat de tècniques que utilitza, de formats, d'un treball d'investigació pictòric molt interessant, des dels acrílics, els pigments, l'encàustica, el collage, i a més, aquest espai ens ha donat l'opció de diferenciar diferents etapes del seu recorregut professional. I bueno, agrair-vos l'ocasió de poder treballar en Carmen en aquest espai, a l'Ajuntament de Sueca, al regidor Vladimir, al tècnic de cultura i a vosaltres per estar ací. Es veu prou clar les fases d'aquesta expo. A més, n'hi ha publicat un text, que el teniu ací, que un poc explica la trajectòria de l'expo. Per exemple, el tema dels grafismes. Jo m'imagina la Carmen en el seu estudi dansant a música, perquè ella és feliç quan treballa. I quan més feliç és, més ho mostra, no? Més expressa. Bueno, tots tenim moments millors que altres, però a ella se li nota molt en l'obra. I els grafismes d'ella són com música per a mi, saps? I trobo que la gent pot trobar música i dansa en els grafismes molt particulars d'ella. Després està la qüestió del color. El controla d'una manera prou espectacular. Els rojos, els blaus són molt potents. Saps? És una obra potent. A més, també té molta sensibilitat quan treballa el collage, l'encàustica, els materials, el paper reciclat, el que hem parlat i ha comentat ella de la memòria reciclada, que està també en el text, és perquè ella, de sobte, obre un calaix, troba treballs que ja, diguem, es tenia com mig oblidats i es recupera i transforma en una obra nova, actual, que té una altra lectura. Un altre tema, el Mediterrani. El Mediterrani està molt a prop de la seva vida i es nota en els blaus, en els matisos, en les qualitats, en la llum, saps? De manera que expressa en una abstracció molt personal i molt particular de Carmen Signes i la veritat és que impacta. Jo vos recomano la visita i que la gaudiu com estic gaudint-la jo també. Hi ha dues coses a dir. Una, que l'horari és de 6:30 de la vesprada a 8:30 de la vesprada, però l'avantatge és que dissabte i diumenge també està obert. I aleshores, en alguna visita concertada, sempre respectant les mesures de seguretat del Covid, perquè aquestes circumstàncies saben el que és, doncs podem fer alguna visita concertada i fer la visita ex professo per a la gent que no puga assistir a l'horari establert. I estem a la vostra disposició, per supost. Un total de 39 fotografías y bueno, es un recorrido de cuando comencé a usar por primera vez la cámara fotográfica en el 2014 hasta el día de hoy. Pues son fotos de vírgenes y de Cristo, no solo de Granada, sino también de aquí de Sueca y de Arcira. Yo soy de Granada, pero me crié aquí en Valencia.
Llevo muchos años viviendo en Sueca y bueno, siempre ha estado ligada a la Semana Santa y la fotografía desde niño. Y quería, pues bueno, pues ya que no tenemos actos a causa de la pandemia en la calle ni y poca cosa más, pues quería también hacer la exposición para que la gente desconectara un poco de esta situación tan mala y aprovechase pues para estar también cerca de imágenes que no pueden tener a su alcance porque no se puede viajar ni nada de eso, a todo aquel que le gusta. La mayoría de las fotos están realizadas durante las veneraciones, donde anteriormente eran besamanos y besapiés, pero ahora ya son solo veneraciones, que de hecho esta Semana Santa pasada, aquí en la Iglesia de Fátima, tuvimos la suerte de venerar a las cofradías de nuestro pueblo y por lo menos hacer algo, ya que no se puede hacer casi nada. Pues la mayoría son en color, pero que quise añadir alguna foto en blanco y negro para que no fuese todo tan repetitivo, para que hubiese variedad. Así como te he dicho antes, también he incorporado imágenes de Sueca y de Acira para que no fuera solo centrado en una ciudad. Bueno, pues también he querido aprovechar la ocasión de la exposición para traer este traje, que es una saya de la Virgen de la Esperanza, que doné a la Cofradía de la Piedad, bueno, mi cofradía, justo una semana antes de entrar en plena pandemia. Y bueno, el traje está confeccionado en Andalucía, en Sevilla, y bueno, aquí también tenemos a mi devoción particular, que la traje en la anterior exposición, y puse una urna para que la gente le pusiera nombre, y la he aprovechado para traerla de vuelta, otra vez. Y aquí pues tenemos el cuadro de Clavario, de mi cofradía y bueno, y el busto de Cristo es una donación que restauré y aquí está también. Y bueno, antes de terminar, quería agradecer al Ayuntamiento por brindarme esta segunda oportunidad y bueno, y invitar a la gente a que venga y pase un rato agradable viendo esta fotografía. Thank you.